coneix alguna festa millor que la festa major infantil de Sant Joan? Actualment no. Actualment no. Sempre expliquem que la festa major infantil neix a partir d'un fracàs. Suposo que van coincidir dues coses en el mateix any. Coincideix la inquietud d'uns nens en fer un correfoc infantil i les ganes de viure de l'espectacle d'una gent que començava amb una força inusitada, que era amb la companyia Galquimagó. Sapiguem que la Festa Major Infantil de Sant Joan és la primera de Catalunya i així està reconegut per la pròpia Diputació. Penso que és una gran festa que s'ha de seguir tirant endavant. Que són molts dies assajant, moltes hores, molt patiment i quan arribes a aquest punt és com que, saps? No s'ha de dir gaire més. Que es pugui veure que hi ha sentiment, de veritat. Cosa dolenta fora del ventre. Senyors, aquí tenim el Quico. Benvinguts a la Festa Major Infantil. T'esperem ni 1, ni 2, ni 3, ni 5, ni 10, ni 20, ni 29. 30 festes majors infantils. Adéu.